L'Ajuntament de Tarragona enderrocarà l'edifici número 9 de l'Avinguda Estanislau Figueres. El consistori ja va avisar aquest estiu els propietaris del risc d'enfondrament de l'edifici, però no van realitzar cap mesura de manteniment. Just després d'aquesta notificació, la façana del bloc va patir alguns despreniments i es va procedir a instal·lar unes tanques perquè no hi hagués cap accident amb els vianants. Ara el consistori tenia l'opció de rehabilitar l'edifici o esfondrar-lo. Després de la visita dels tècnics, s'ha decidit enderrocar-lo. Els costos els pagarà l'Ajuntament i després repercutiran sobre els propietaris que són els responsables legals del bloc. Evidentment, quan s'actua d'emergències perquè hi ha un risc per la ciutadania, per la via pública, i de fet les tanques de la Guàrdia Urbana portaven ja unes setmanes allà perquè ja s'havien detectat algunes deficiències de la façana, i a l'entrada doncs, es va veure que realment hi havia més que no només aquesta façana. Per tant, quan s'actua d'emergències perquè hi ha un perill per la via pública.